plantejar, entre d'altres coses, la possibilitat de fer de creixement turístic, un decreixement turístic just, un decreixement turístic sobretot en termes de cabal, d'energia, de materials, redistributiu, i en millora dels salaris, en millora de les condicions laborals. És un augment de sou que en total, no record els anys, és un 8% d'augment de sou, i ens estem movent a nivells d'inflació molt més alts. Per tant, en el final, el que tornem a trobar és que la població continua empobrint-se relativament. És igual si el sou és més alt, si els béns que necessitem per viure són més cars, ens estem empobrint.